Més de 500 persones han pres la sortida aquest cap de setmana amb algun dels dos recorreguts en la tercera edició de la Saligarda Trail. Una cursa de muntanya organitzada pel Club d'Atletisme Les Tortugues de la Garriga que ha tingut lloc aquest diumenge i que s'ha convertit en una festa del trail al llarg del cap de setmana. La primera cursa de muntanya que compta amb el regenerat segell Petjada Verda, que segons afirma Enric González, un dels membres organitzadors de la Saligarda Trail, és un orgull poder dir que no deixen una empremta negativa en la muntanya. Hem de tenir un circuit que estigui marcat amb productes que siguin reciclables o que siguin reutilitzables. Nosaltres fem servir cintes de roba. Tot el tema del packaging dels avituallaments que sigui amb cartró o que sigui reutilitzable. Col·laborar amb una entitat que treballi per la sostenibilitat i per la natura. Una cursa que, segons organitzadors, ofereix l'oportunitat de descobrir la Garriga amb més profunditat i d'atreure nous visitants. Jo no havia participat i gràcies a ell. El vaig enredar, fa uns mesos vaig veure aquesta sortida i el vaig enredar i li costa poc afegir-se a una aventura. Hem fet el recorregut de 13 quilòmetres, sí que és veritat que les pujades són una miqueta dures però són factibles, o sigui, animem a qualsevol persona que la vulgui fer que la faci, és molt divertit. Tengo que practicar, pero es muy chulo el recorrido, porque es que hay mucho desnivel. Aquesta cursa és possible gràcies al treball en equip, a la nombrosa participació de voluntaris i al Club d'Atletisme Les Tortugues. Som més de 200 socis i que si no tinguéssim una entitat tan gran a darrere no podríem organitzar curses d'aquestes perquè belluga molta gent i hi ha molta feina i això no és cosa de quatre, que sinó és cosa de molts. Tota una festa esportiva per gaudir en família que el Club d'Atletisme ha viscut amb intensitat ja des de dissabte al matí.